és a dir, la jerarquia de les idees, l'ordre en què estan posades, l'estructura dels paràgrafs, si els paràgrafs contenen les idees principals, si el text és clar i entenedor, si llegint-lo tenim una idea global. Anem a veure el text del turista i fem-hi una mirada aquesta vegada des del punt de vista de la coherència. Coherència. En aquest sentit, si us fixeu, hem dit que coherència era quantitat, qualitat i estructura de la informació. Qualitat i quantitat falten moltes idees, queden molts buits, queden coses molt poc clares. No ens podem donar una idea general del recorregut turístic al poble. I en quant a l'estructura és un únic paràgraf, no hi ha separació de paràgrafs i les idees queden difuses. En aquest sentit, hi hauria poca coherència. Un altre exemple, en aquest cas, un text de descripció personal. Sí que hi ha uns paràgrafs i a cop d'ull podem tenir la impressió que hi ha una coherència. En aquest cas, uns paràgrafs i unes idees a cadascun. Entrem-hi. Com hi ha la informació? Com està la informació distribuïda? No correspon del tot la informació amb els paràgrafs. Per tant, no hi ha un ordre lògic ni una estructura coherent. El podríem millorar. No és un text del tot incorrecte, però es podria millorar. Com ho podem fer? L'hem situat en el text, l'hem interpretat. Ara, com podríem fer explícita aquesta propietat perquè els alumnes en fossin conscients? Que els textos també han de ser coherents. El moment de la planificació, clau, ho vàrem veure l'altre dia. És un moment idoni per poder llistar les idees principals, parlar-ne, seqüenciar-ho, començar a fer un pretext. Aquesta seria, per exemple, una idea a partir d'una pauta de planificació. En vam veure l'altre dia. Anem a veure una altra proposta d'intervenció col·lectiva en aquest cas. Insistim molt en la interacció, perquè pensem que és a partir del compartir, el parlar-ne, a partir dels propis textos i dels textos reals i dels textos dels altres, que podem arribar a fer aprenentatge i a reflexionar i avançar. Aquesta seria una activitat col·lectiva, una activitat d'anàlisi del text des del punt de vista de la coherència amb alumnes quart, cinquè, podríem fer-ho. En aquest cas és un text d'un alumne, partirem d'un text d'un alumne i l'utilitzarem amb tot el grup. Si fem activitats d'aquestes hem de partir de la idea que s'ha de poder consensuar amb els nens i els nens han de tenir-ho clar i hem de tenir el seu permís. Partim d'un text d'un alumne i el projectem a l'aula per millorar-lo, no per criticar-lo i per aprendre'n junts, no per dir-li que ho ha fet malament. Si fem aquesta pràctica es pot fer amb tots els alumnes al llarg del curs. Bé, l'os entremaliat. Anem a mirar el grau d'adequació i com podem fer que aquest text sigui millor. El llegim junts i veiem què passa. Quan encara s'anava amb ells a un poble que vivia en ossos, el fill del cap de la tribu era més entremaliat, però els nens ja ho veuen, que passa alguna cosa. Què diuen ells? Que falta informació i que costa entendre, que va molt de pressa. Molt bé, va molt de pressa i tot està enganxat. Què podem fer?
Parlem-ne. Anem a buscar les idees que sí que hi són i anem a millorar-les. Localitzem les idees i les enumerem. Aquí ho fem ràpid. Això dura una horeta ben bona. Les llistem, les llegim, les llistem, les localitzem. Mirem a què corresponen les frases, les idees. N'hi ha 8. Unes quantes corresponen a una primera part de la història, al plantejament. Unes altres corresponen a una segona part de la història, al nus. I les últimes corresponen al desenllaç. I ara, una vegada ho hem situat, repartim cada idea en petits grups. Fem grups de 3 o 4, repartim una idea i demanem als alumnes que la millorin, no que escriguin un text, un nou text, sinó que millorin aquesta idea i que cobreixin aquest buit d'informació que hem vist al principi, que no hi era, i millorem-la per tenir un text que es pugui llegir amb calma i que pugui tenir tota la informació que fa falta. Aquesta seria una seqüència concreta per fer explícita aquesta propietat, la propietat de la coherència. Per tant, en la coherència hem de tenir en compte que els alumnes i nosaltres identifiquem que un text ha de tenir informació amb quantitat la justa, ni molta ni poca, ha de tenir una qualitat, és a dir, que el text es pugui entendre, que no s'hagi de llegir de pressa i et quedis sense entendre la idea global, i ha de tenir una estructura que correspongui al tipus de gènere que s'escriu. Un text ha de ser